A partir del proper dilluns, 4 d'abril, la xarxa de deixalleries comarcals canvia el seu horari. Així, les deixalleries obriran els dimarts de 4 a 7 de la tarda, de dimecres a divendres, de dos quarts de 10 a dos quarts de dues, i de 4 a 7 de la tarda. Dissabte, de 9 a 3, i diumenges, de 9 a dos quarts de 3. A més, en el cas de Granollers Nord i Mollet, també obriran dilluns, de dos quarts de 10 a dos quarts de dues, i de 4 a 7 de la tarda. Cal destacar també que durant el mes d'agost les deixalleries redueixen el seu horari d'obertura al públic. A les deixalleries es poden portar els residus que no disposin d'un servei de recollida específic, com per exemple roba, fàrmacs, restes de pintura i dissolvents, pneumàtics o mobles vells.